Soc el Francesc i avui porto aquest tema de Sael d'Erra, llum i obscuritat al teu interior. Mai no he conegut ningú, ni a la terra ni fora, que no tingui algú dels dos costats, llum i obscuritat. Almenys en aquest rang de freqüències i plànols en els quals ens movem. Sí que existeixen en plànols més elevats el que anomenem éssers de pura llum, per definir-los d'alguna forma. Per a que allò que diré avui tingui sentit, haurem d'aclarir què entendrem com a llum o obscuritat. En aquest cas definim la llum com a absència de maldat, la innocència, l'amor, les bones intencions. Definim l'obscuritat, per una altra banda, com tot allò oposat, l'enveja, la rancúnia, l'odi, la por, la venjança, les males intencions. En realitat, aquest tema està fortament lligat al treball d'ombres, però podem afrontar-ho des d'una altra direcció. Vejam, tots alguna vegada n'hem sentit coses d'ambdues parts. Ens n'hem sentit feliços de veure hom a qui estimem molt essent feliç. Hem actuat de manera altruista i de la manera més honorable i justa, però també hem sentit enveja o tal vegada hem imaginat una situació per a algú que no és molt agradable. Tanmateix, per a que aquella persona entengués quelcom que en aquell moment no entenia per falta d'empatia o pel que sigui, és només un exemple. Aquestes sensacions també existeixen fora de la Terra, és clar que sí, encara que allí és molt més abundant, és clar, i per moltes raons. Però ara em vull centrar a la que em servirà per a seguir pel camí més adient per a aquest tema. Properament m'agradaria tractar el tema de com ens influeix el 3D a les persones de fora de la Terra i a les persones que estan dintre i que mantenen pensaments en una freqüència que els fa incompatibles amb el seu entorn. Però avui parlaré de les persones que es nodreixen i segueixen vivint allí. N'hi ha un fet indiscutible, i és que en un món hostil t'obliga, en major o menor mesura, a adoptar a la llarga actituds o idees en conseqüència. No necessàriament hostils a aquestes actituds o idees. De vegades simplement generen traumes d'un altre tipus, però el fet és que nodrir-te rodejat de certs costums t'acaba influint i aquests costums tampoc no tenen per què ser bons o dolents, però tanmateix poden generar algun problema en l'àmbit social amb segons quines persones i a vegades aquestes idees o costums estan tan arrelats en tu que inclús pots arribar a pensar que ja és massa tard per a canviar-los. I això pot generar una gran frustració. En el cas dels traumes, n'és tot un tema a tractar, perquè de vegades anomenem trauma a un aprenentatge i aprenentatge a un trauma. Diguem-ne que haver après d'una situació desagradable t'aporta eines i un nou radar
per a detectar aquestes situacions. El problema és quan aquest aprenentatge es converteix en un trauma, que seria el moment en què quan el radar intern avisa perds la capacitat d'actuar amb lògica i coherència, fonamentat a la por. És totalment normal que quan s'activi el radar intern sentis incomoditat o una sensació molt desagradable que gairebé sempre és por, és la por en algun grau. No es tracta de no sentir por. Això vindria amb el temps, això vindrà amb el temps, després d'aplicar el següent. Quan el radar intern, que la mala experiència et va portar al seu dia s'activi, sentiràs la por. I això està bé. Encara amb aquesta por davant del nas, seràs capaç de fer-la a un costat i mirar la situació amb lògica i objectivitat al màxim. Significa aquest avís o aquesta por que la situació es repetirà o que podria repetir-se. Estic segur de que això tornarà a succeir. Quines precaucions puc prendre respecte a l'última vegada que em permetin analitzar la situació mentre que avanço sense posar-me en perill? I si arriba a passar allò que em fa paura? Què passarà? I què si arriba a passar això? Tanmateix pugui passar-ho malament una temporada, però quan torni a estar bé hauré après una altra cosa més i seré encara més fort. Encara, és clar, que de cadascú depèn a què vol exposar-se per a superar un trauma, però la diferència clau entre l'experiència i el trauma està en si la por està afectant o no a les teves decisions, o saps prendre-les tot i la por. Encara que t'aviso que prendre les decisions en base a l'experiència i no a la por no t'assegura pas que no fallis mai, i hem d'estar preparats per això. Però, i si falles, què? Continuaràs vivint. Sempre continuaràs vivint i recordaràs aquestes paraules meves que espero que t'arribin com una abraçada i si et cal després de caure. No passa res, està bé. Tornaràs a ressorgir. Només pren-te temps per assimilar-ho. Tanmateix, de vegades, l'experiència et portarà dissortadament a veure't obligat d'actuar d'una manera que no t'agrada o que et fa sentir incòmode o que podria alterar la imatge que els altres puguin tenir de tu. Moltes persones dirien que això és veure's obligat a ser dolent per tal de protegir-se on mateix. I aquí entra el saber discernir i cuidar-se on mateix, en tot sentit. De vegades és necessari aprendre a fer-se valer, aprendre a defensar-se i aprendre a dir que no. I en les pitjors ocasions, aquesta actitud que et veus obligat a assumir causarà un rebuig en l'altra persona. Dolor, pena, fúria, confusió o frustració.
significa això que ets dolent? Hauries de renunciar a defensar-te davant les situacions o les persones per a fer sempre allò que creguis que és bo? Perdona, però això no és pas ser bo. És ser... No, no és pas el que penses, el que estàs pensant. No, això és ser complaent. Quan algú abusa de tu d'una manera o altra, en qualsevol mesura, conscient o inconscientment, conscientment o inconscient, és igual. De tu depèn posar límit o escapolir-te intel·ligentment per un camí que no et deixi a tu i a la teva integritat oblidats i apartats. Això per a mi no significa ser dolent. Però ho pots veure de la següent manera, que crec que et resultarà molt més interessant. Com deia Sirius Black a Harry Potter, el món no es divideix pas en bons i dolents. Tots tenim llum i obscuritat al nostre interior. Lo important és quina part triarem potenciar. Això és el que realment som. Ho repeteixo. El món no es divideix pas en bons i dolents. Tots tenim llum i obscuritat al nostre interior. Lo important és quina part triarem potenciar. Això és el que realment som. O com deia tia May a Spider-Man, tots portem un heroi a dintre que ens fa ser oberts, que ens dona força, que ens ennobleix, encara que a vegades ens hem de mantenir ferms i renunciar a algunes coses. Vols que et digui com arriba un ésser de llum a ser un ésser de llum? Doncs molt fàcil. Acceptant i integrant tot el que és, i això inclou l'obscuritat. Clar que sí. Si continues simulant per als altres i per a tu mateix que ets un ésser de llum, mai arribaràs a ser-ho. Mai. Pots acceptar la teva obscuritat com una característica present en tu i utilitzar-la per allò que creus que és correcte, sempre intentant evitar fer mal als altres, si no és que no tens cap altra alternativa. Pots aspirar a utilitzar sempre la teva llum i el teu cantó més just i noble, però això no implica renunciar sempre a cuidar-te a tu mateix. Qui ajuda els herois? Bona pregunta. A més, com diu la petita, i jo també ho dic, com diu certa petita, i jo també ho dic, té més mèrit portar dintre un monstre terrible i mantenir-ho dominat que ser un ésser de llum i amor sense res que treballar en aquest aspecte. Pots tenir costums i idees que la vida t'ha contagiat, però el camí no és pas rebutjar-les, sinó començar per acceptar-les com una característica teva que no defineix pas tot el que ets.
Si resulten ser un problema en la interacció amb els altres, només puc dir-te 3 coses. Una, que pots triar intentar treballar veritablement en les idees i costums amb plena determinació per a superar-les. Sols si realment aquestes persones són verdaderament importants per a tu i altament respectuoses amb tu i la teva forma de ser i, per tant, en realitat t'accepten, encara que se sentin incòmodes. T'accepten encara que se sentin incòmodes. 2. Que no has d'adaptar pas la teva forma de ser als altres obligatòriament, perquè el més normal és que aquestes persones t'acceptin com ets i intentin acceptar-te així, o almenys acompanyar-te i agafar-te de la mà en el procés de superar això que vols aconseguir. En cas contrari, crec que hauràs d'enfrontar-te a la molt dura veritat de que no són realment els teus amics, sinó amics del personatge que has intentat crear per a ells. I a vegades això implica separar-se. 3. Que el dia que aquestes idees i costums hagin desaparegut, segurament t'adonaràs de que van desaparèixer quan menys importància els hi donaves, quan les vas integrar com quelcom en tu que no és pas tot el que et defineix. Tu ets tot, llum i obscuritat. La font no es compon només d'un cantó de les coses, sinó de tots els que tu ets capaç d'imaginar, i tu, com a la font mateixa que ets, també funciones així. En el moment que integres la teva llum més lluent i la teva obscuritat més horrible, les teves virtuts i els teus defectes, i perds la por a mostrar com ets, avançant sempre cap a la teva millor versió, i perds també la por al fracàs, llavors seràs pràcticament invencible. Ara, sisplau, atenció. Això és important. Que la teva obscuritat potenciï la teva llum. Que la ira et doni impuls i es converteixi en determinació. Que la tristor t'animi a saber quan fort et tornaràs al ressorgir. Que la por et doni l'oportunitat de posar a prova la teva ment freda. Que la teva astúcia i la teva fermesa et permetin cuidar de tu i mirar pel teu benestar, quan d'altres tracten de sotmetre. Que l'obscuritat sigui el teu as a la màniga, la resta del temps, que la llum sigui sempre la teva aliada. Sahel DR. Bé. Hem de donar gràcies a Sahel DR per aquests pensaments tan profunds.
sempre ens porta uns pensaments molt profuns, molt... Bé, ja heu vist tota la temàtica aquesta, la llum, l'oscuritat. Al final, resulta que som una dualitat, però una dualitat en aquest plànol, perquè en plànols més elevats la dualitat es difumina i va desapareixent a poc. Quan més t'eleves, menys dualitat tindràs, perquè ho hauràs integrat tot. Tot estarà allà en un bloc compacte, tot estarà integrat. Bé, amics, gràcies a tots per participar, per compartir, i si voleu deixar alguna pregunta o algun comentari, no tinc cap problema en respondre. I bueno, sempre al meu cor.